poner en valor nuestro rico, diverso y valioso medi natural, mostrarlo a todas aquellas personas que todavía no lo conocen. Y por ello hoy os presentamos desde aquí Ruta Coladipu. Es un proyecto que consigue mostrar el medio natural de toda la provincia de Castellón, caminando por los 9 partidos judiciales que la forman. Hi haurà diferents paisatges, diferents sensacions climàtiques, diferents mesos. Estarem en primavera, estarem també en l'estiu, estarem en la tardor, distintes hores també per a gaudir del territori, per a que també siga rutes per a persones més avesades en el senderisme, però també per a famílies, per a que realment arribi a tots els estaments de la ciutadania.